justament a la part baixa de la ciutat, a Barcelona, i aquí queixa sembla ser de molts ciutadans i treballadors que veuen limitat justament els seus moviments, no? Què ens expliquen, Mariona? Doncs sí, Lídia, nosaltres estem a l'últim cordó policial, just al final de l'avinguda del Paral·lel de Barcelona. La zona cordonada és molt gran. Heu de pensar que gairebé estem a un quilòmetre de distància de la Llotja de Mar, on estan reunits el Consell de Ministres. I nosaltres, per exemple, per arribar fins allà, hem hagut de passar tres controls policials. Un primer de la Guàrdia Urbana, un altre dels Mossos d'Esquadra i encara un últim de la Policia Nacional. I en cadascun d'ells ens hem hagut d'acreditar. Aquí, en aquest control que tenim ara. Aquest és dels Mossos d'Esquadra i aquest és permeable. En aquest control d'aquí deixem passar veïns i comerciants. Però aquí ho té molt difícil. Aquest matí són els treballadors de la zona, que se'ls fa molt complicat arribar al seu lloc de treball. Treballo aquí a l'edifici de la duana. Porto des de les 8 del matí que he sortit per l'estació de Rambles donant voltes perquè està tot acordonat. Els treballadors tenim identificació. Ara m'han dit que vagi per allà i provaré a entrar per allà. I si no, pues no sé què faré avui. Nada, simplemente queremos venir aquí a trabajar y hemos visto que está esto un poco cordón. Y nada, vamos a ver cómo podemos llegar. Pues nada, que estoy intentando llegar al trabajo, entraba a las 7, no hago más que con el coche, están todas las salidas cortadas, andando tampoco puedo entrar, no sé cómo llegar al trabajo, me estoy desquiciando, no podíamos ir por la 22 ni por la 21, hemos tenido que ir hasta Zona Franca prácticamente. Y nada, pues no sé, ahora seguiré dando vueltas a ver y hablaré con los de mi empresa a ver cómo lo podemos hacer, porque complicada la cosa.